El tenim? No, encara no el tenim. Trobar un superheroi no és cosa fàcil. No pot estar lluny, és un humà, no ve de cap altre planeta i està per aquí, al Prat. Hi ha molts superherois que no mostren el seu rostre, la seva cara. Nosaltres estem buscant aquests superherois pretencs que s'amaguen, que no mostren el seu físic, la seva persona, però que tenen superpoders superhumans, que són superpersones, que han superat importants reptes personals o que han complert el seu somni o que simplement val la pena conèixer aquesta persona per la seva experiència vital, perquè han pogut viure històries que poden ser motivadores per a altres persones que es poden trobar en situacions similars o que simplement se senten identificats, no? Volem dur a terme aquest projecte mitjançant un càsting on volem convocar a tots els pretencs que creguin que tenen aquests superpoders o que són superpersones o persones que coneguin algú així, que compleixi aquest perfil. No pararem fins a trobar-lo i ja saps, que sigui molt humà. Apunta-ho, 93 479 2209, superheroispretencs@gmail.com.